L'alcaldessa Ada Colau ha presidit l'acte de commemoració de la Diada per l'alliberament sexual i de gènere, celebrat a l'Ajuntament de Barcelona. En l'acte, obert als ciutadans i amb representació de moltes entitats del col·lectiu LGTBI, Colau ha reivindicat l'orgull gai i ha traçat les principals línies d'actuació del govern municipal en aquest aspecte. Des del govern hem creat la primera regidoria que porta aquesta menció explícita. Volem elaborar eh, polítiques LGTBI i, evidentment, ho volem fer de forma participativa i també eh, volem recuperar la memòria històrica de la lluita que Barcelona ha fet durant anys contra l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. Cal dur a terme una acció urgent, específica, en infants i adolescents LGTBI i en víctimes d'assetjament per diversitat de gènere i de diversitat sexual. Després de les intervencions s'ha obert un procés participatiu amb tots els assistents. L'acte ha finalitzat amb el desplegament del panó amb l'Arc de Sant Martí al balcó de l'Ajuntament.